Un conveni possibilitarà que els alumnes de batxillerat artístic de l'Institut Josep Mestres puguin desenvolupar activitats educatives a Matrium i així conèixer i experimentar amb les arts escèniques i culturals. A nosaltres és molt important l'assignatura d'aquests convenis perquè lliguen el que és la formació amb la cultura Creiem fermament en que és un camí per formar persones de Vila de Cans i per nosaltres aquesta col·laboració és molt important. Fer que l'Atrium s'obri als nostres alumnes, als nostres joves, fer que aquesta cultura que té la seva seu aquí amb el Teatre Atrium es pugui obrir a la ciutadania, per nosaltres creiem que és l'objecte final d'aquesta instal·lació. En principi tenim eh, xerrades amb escenògrafs, els nostres alumnes assistiran a, a obres de teatre comentades pels mateixos actors i els mateixos directors, eh, es faran filmacions de, de qualsevol tipus d'actuació que es faci aquí, perquè després els alumnes treballin sobre elles. Vull dir, des de la base en pràctica, i des de la vessant teòrica, si voleu, de les, de les dues coses. També els professionals d'Atrium participaran del projecte explicant als joves la seva experiència laboral en l'àmbit artístic.